Jo no sé si és perquè era més petita, no veia tant les coses. Jo diria que no vaig notar res absolutament de diversitats. Vaig veure que uns pares magnífics que convivien perfectament. I jo sempre m'he trobat perfectament bé. Per tant, vull dir, jo, aquests detalls se m'han escapat, diguéssim. No els he captat. Bueno, és que penso que la diversitat també és una riquesa, no? I per tant, doncs, encara que algunes coses divergessin, però sempre amb molta pau, amb molta bonhomia, doncs s'anaven comunicant doncs, totes les coses com les veien i arribaven a la unitat, jo suposo. Jo crec que, com que ell portava en la seva ment, en el seu cor, la idea de la necessitat d'una democràcia, no? en el país, jo crec que ja des de petit sempre devia viure, suposo, la vida de família com això, com una societat unida i demòcrata, en el sentit que cadascú respecta l'altre i cadascú compta amb l'altre. Era molt recte, molt d'aturer, molt comprensiu i realment que tota la seva vida es va desenvolupar sobre aquesta rectitud de vida democràtica que deia la germana i ho feia amb molta convicció i molta fermesa. Encara que sempre en pau i sense no sé com dir-ho, sense estridències, diguem-ne. Sí, jo diria que Lluís Maria era polifacètic, tenia una mica de tot, però sobretot era un home molt afable que realment el que el tractava, o ell el tractava amb ell, doncs se sentia molt, molt bé. Sí, a la seva manera d'explicar, de parlar, de dialogar. Era molt afable, molt planer, molt senzill. Jo recordo que ell m'ajudava quan m'havia d'examinar i es posava al meu costat i m'explicava què havia de dir als exàmens, no? Per tant, ell que era un home tan intel·ligent i que sabia tantes i tantes coses, posava al meu costat, que jo era una nena, llavors, i es posava al meu nivell. És un home que se sabia posar al nivell dels altres. I per això era agradable la seva companyia, el seu estar amb ell. Perquè es feia a la situació i a la manera de ser de cadascú. El Lluís, doncs, deia que no era un superdotat, però realment que tenia una intel·ligència molt singular. I, per tant, doncs, sí que s'aprofitava de les coses que passaven i totes se les feia seves per anar-les treballant en el seu interior i en la manera que es portava amb tots els que tenia al voltant. Ah, bueno, això demostra que era superdotat, o no sé si aquesta paraula sé bé, perquè tots els estudis, tant els primaris com els secundaris i superiors, doncs sempre sense estudiar, això és una experiència de casa, sense estudiar, no se'l veia agafar un llibre per estudiar la lliçó del dia següent a l'escola, sinó que ell llegia molt, sí, i tot això sí que ho aprofitava perquè a casa hi havia l'enciclopèdia i altres llibres molt interessants. Però sí que era un element, jo diria, una eina de constant consulta, jo això sí que ho sé. Però ell i tots, per això també, vull dir que tots teníem molt costum, com que a casa teníem l'enciclopèdia Espasa, el pare el tenia al despatx i tal, doncs sempre que teníem necessitat d'anar a consultar, sempre...
Sí. Però entra, jo diria, en això mateix que deia, que com que ens agradava d'aprofundir els temes, anàvem a buscar llocs on poguéssim anar més enllà. Sí, sí, sí. Eh? I l'enciclopèdia ajudava. Per enriquir-se més, diguem-ne, sí. No? La filosofia barata era un terme, una expressió que, casolana, que ens dèiem nosaltres. A casa tenia molt costum, i sé que, vaja, almenys jo, disfrutava molt, que normalment, els dies que era possible, no? Després de dinar, tota la colla, doncs el pare tenia molt costum de fer-nos reflexionar, més que, sí, sobre temes, temes diversos, actuals, que es vivien, o sobre del periòdic, o el que sigui. I realment, doncs, cada fill deia la seva, i o qüestionava, o preguntava, el que sigui. I això, doncs, acostumàvem a fer-ho bastant, això. Quasi cada dia, o sempre que podíem, fora de quan anàvem a l'escola o havíem de treballar. I aleshores nosaltres, així, en broma, dèiem, ja fem la filosofia barata. Perquè dèiem i ens raonàvem... Sí, tots grans i petits, eh? I perquè reflexionàvem sobre temes i era interessant perquè sé que això que ens va ajudar a ser persones que no vivim només el que tenim al davant, sinó que les coses ens van ensenyar a aprofundir els temes, no? A no quedar-te a la superfície, sinó a entrar més endins. I això jo agraeixo molt perquè... Realment notes que tens una saó que no tindries. Era una cosa molt agradable i molt amena, diguéssim, no? Molt simpàtica, eh? Vull dir que jo disfrutava. Jo recordo que era molt petita, eh? Però disfrutava, perquè tenies coneixements, coses noves que no pensaves. La lectura espiritual que la fèiem després de la mica de descans, després del dinar de nou, i llavors ens reunia tots ja des de molt petits. I ens llegien, doncs, bueno, diu que llegia el Lluís, nosaltres fèiem la nostra això tasca. Això no ho fèiem sempre, ho fèiem més aviat al temps de vacances. De vacances. Perquè durant l'any, si havíem d'anar a escola, no podíem pas fer. No, clar. Però sí que a partir de vacances, després de dinar fèiem una miqueta de migdiada, i després fèiem això. Però no la mare, jo advertia. No, la mare ho preparava, diguem-ne, i sí. Jo anava... Tots fèiem una cosa o una altra, un cosia, l'altre pintava, sí, l'altre sí, no sé què, i el Lluís era el que ens llegia. Ell feia lector, era lector. I llegíem la Bíblia comentada, llegíem llibres de sants... El llibre de sants, recordo com que ens llegia Santa Teresina, la vida de Santa Teresina, i això m'engrescava perquè ja havia pensat doncs, que potser el Carmel seria el lloc doncs, que viuria després en la vida religiosa. I doncs, bueno, totes aquestes coses m'ajudaven a enfervorir-me. Primer la mare, doncs, era com moltes dones, diguem-ne, mares, i va tenir que arribar un moment en què Déu la va tocar per una conversió més profunda de la religiositat. I, clar, els nostres familiars doncs, van col·laborar moltíssim, sobretot la Manolita Gretne, una cosina, que estàvem aquí, precisament a Càrcia, sí. Bé, nosaltres no vivíem aquí, però ells sí que vivien aquí. I ens va adreçar aquí, a Sant Felip Neri, amb tots els sacerdots confessors, tots pues, procuraven doncs, sostenir aquesta religiositat de tots els que estàvem en l'oratori, fent una cosa o altra, sobretot doncs, les celebracions, que els feien molt ben fetes i suposo que encara se n'hi fan, encara que hi hagi més poc personal, però semblava el Montserrat. Bueno, d'aquí ve que llavors això com a continuació, no? Sí. Es va trobar, gràcies a aquesta cosina que la va orientar, amb el pare Giral, que era, en aquella època, era el propòsit d'aquí de l'oratori,
i que doncs, l'oratori es dedicava molt a la direcció espiritual. Aleshores, la meva mare, igual que doncs, abans d'això, era una miqueta lleugera, diguéssim, indiferent amb les coses de religió. La meva mare tenia un temperament que quan agafava una cosa l'agafava amb tota l'ànima, no? Doncs quan va descobrir aquesta realitat de realment de dedicar-se a Déu i de tenir comunicació amb Déu i de la pregària i la vida espiritual, aleshores ella va fer un canvi tremendo. I no solament el va fer ella, sinó que, com a mare, normal, va comunicar-ho als fills. Sí, jo recordo que ens ensenyava a fer l'examen de consciència, que ens anàvem a pregar abans d'anar a dormir, la mare ens agafava, anàvem a resar. Ella ho tenia molt, molt clar, tot això. Però va ser gràcies a que ella primer va ser tocada per Déu. I aleshores aquest ser tocat la va interpel·lar tant que no va poder menys que comunicar-ho als altres. I, per tant, tota la resta de la seva vida, no solament la família, perquè després els fills ja eren més grans, i nosaltres ja veníem aquí a Sant Felip Neri, i ja teníem l'ajuda directa, perquè ja aquí fèiem la vida, diguéssim, no? Sinó que també a les persones, les amistats que tenia i tot això, sempre els orientava cap a aquesta línia de Déu. De la importància d'un Déu que ens estima, d'un Déu que és amor, d'un Déu que és misericordiós i que, doncs, que nosaltres hem de donar als altres el que rebem. Això va ser així, la mare va ser així. I disfrutava, i ella va fer una experiència també de Déu molt fortes, de tal manera que, doncs, jo recordo quan veníem a vespres aquí a Sant Felip Neri, després baixàvem a peu fins a casa, que era al carrer Llúria, a la Gran Via, i no parava de sempre parlar-me de les coses que havíem... comentar tota la litúrgia, la Eucaristia, el punt doctrinal. Jo d'aquí el record sintetitzat, i en poques paraules diria que em sento que aquí és el bressol on vaig continuar la vida de fe i me la va mantenir i me la va fer créixer. Aquí és el bressol. Per tant, aquesta és la meva... Suposo que és això el que vols dir, no? Aquesta impressió. M'estic trobant allò on he començat a descobrir Déu i a sentir-me bé i a ser feliç amb tot això. Perquè el que rebíem aquí és increïble, no s'ho podeu imaginar. I el bé que ens... almenys a mi. Bueno, perquè donaven doctrina, feien uns punts que deien doctrinals magnífics, que jo era joveneta, molt joveneta, i els entenia perfectament i disfrutava, que és el que dic que quan després tornàvem cap a casa amb la mare, perquè llavors vosaltres ja no hi éreu, només era la mare i jo. Llavors no paràvem tot el camí, des d'aquí Gràcia fins a casa, que era la Gran Via, xerrant dels comentaris del que havíem rebut aquí. Tota l'estona. Jo sé que allò m'omplia i em feia feliç. Jo vaig ser molt, molt feliç aquí. L'estil Felipó és la jovialitat. El seu fundador no té res més que la jovialitat. Acollir la gent perquè vegin que la vida val la pena i val la pena viure-la amb alegria, amb jovialitat. Era magnífic, amb la canalla, amb la catequesi. Fèiem pastorets, ens feien obsequis al final de curs per les de catequesi. Cantaven la coral molt. I després no cal dir doncs, la litúrgia, que això és un altre punt. Feien una litúrgia acuradíssima, de tal manera que es deia, per si per fora, que era el Montserrat de Gràcia. El Montserrat de Gràcia, perquè ho feien tan bé que era com Montserrat. Els nois no van participar tant. Més aviat els cansava una mica els oficis perquè eren molt llargs. Clar, es feien tan ben fets que passàvem aquí 2 hores fent una missa conventual. I ells més aviat es cansaven una miqueta.
Jo me'n recordo, tinc... No, però Lluís ja era més gran. Lluís era més gran que jo. En canvi, jo disfrutava, però enormement, eh? Sí. Bueno, nosaltres pues, estàvem dirigides cap a una vida fraterna i conventual i de pregària juntes, no? I, és clar, potser ja tenim més aquesta inclinació, eh? per les coses ben fetes de la pregària litúrgica. I Lluís, bueno, nosaltres, diguem, fem, no sé si tu, però ens van fer catequesis als nens petits, i després de dinar marxaven corrents i feien uns grupets així dels infants per aprendre doncs, el catecisme i tot això. I, per tant, hi posàvem alguna cosa de la nostra part, eh? I ens sentíem implicades en la vida de l'oratori. Si llegim el dietari final, hi ha moltes frases que allà ho posen molt en clar. Jo diria que és aquest trobar Déu en la teva vida i que et satisfà, eh? Et sents satisfet. Eh? És una fruïció, jo diria. Una fruïció, eh? Sí, sí. De trobar-te amb aquell que notes, eh? Experimentes que t'estima i que tu també vols correspondre, diguéssim, no? I de vegades sense dir res. Eh? Sense dir res. Només estar amb aquell que estàs bé. No? Podríem potser comparar-ho amb dos xicots que s'estimen, no? Uns dos que festegen. Eh? No, millor no es diuen res, però estan bé un amb l'altre. Doncs una mica això, una mica o molt això. Sí. I ell, a mi m'ho havia explicat ja de monja, que estan al convent, que moltes vegades després d'una jornada de molta activitat, de molt contacte amb la gent, el que sigui, no? Anava a casa, s'asseia en un silló i allà s'hi estava, diu, estona allà, disfrutant amb això. Per tant, doncs, sí que realment, doncs, em consta, perquè ell m'ho ha dit, que ho vivia molt fort. Ell volia ser un mestre i volia ser un pastor, com Jesús, això que també es preguntava, no? Com Jesús, que no anava a celebrar la missa, i no anava a fer un bateig, i no anava a fer un casament. Ell atenia la gent, acollia la gent, parlava amb la gent, estava la gent. A Lluís anava perquè això m'ho va dir clarament. Ell creia que el sacerdoci o el seu servei havia de ser en aquest estil. Jo dubto que Lluís, li sortís d'ell. Com que hi ha això del pare Giral, que doncs que jo per mi crec que sí que influïa, no? Per Giral i la mare, eh? Doncs podria ser que ell ho acceptés, perquè també li agradava l'ensenyament i com que tirava cap als escolapis i tot plegat, era un bon mestre realment, doncs podria ser que ho fes, però com un secundar, una situació que li oferien o que li plantejaven. Tinc aquest dubte, no puc assegurar-ho, perquè, esclar, jo no estic dins del seu cor, no sé com ho va viure. Però tinc aquesta impressió, que no ho va fer amb una total convicció, sinó perquè les coses la van portar per aquí. I com que ja no li anava malament de ser mestre i d'ensenyar, i com que tenia aquestes idees, pensava, doncs potser a través d'això podré també donar-ho als altres. Tinc aquesta impressió, no puc assegurar-ho. Per això tampoc no li va costar deixar el sacerdoci no es pot deixar perquè imprimeix caràcter i no es treu mai, no s'esborres com el batisme, no? Però de tota manera l'exercir, el fer de sacerdot, sí que ell va dir que... Com que ho veia d'una altra manera ell, el seu servei.
com que la mare era la pionera, doncs per resar a la nit i fer l'examen de consciència i llegir coses espirituals, tot això, ell estava allà dins. Com amb molt callat. Molt callat, sí. D'això. I llavors és possible, perquè jo sé casos, li preparava el camí, potser, sí, tot això. Però no sé si ho va fer perquè ell ho sentia i ho volia. Això és el que dubto. No puc dir-ho. Hauria de baixar i dir-ho. Sí. Però tinc com un pressentiment, ja dic, i no perquè sí, sinó per el que jo he anat recollint d'ell després, posteriorment. Jo diria una coseta més sobre això. Diria que a la vegada tenia molta confiança amb els altres, de tal manera que, doncs, que el que ell tenia sentia com una necessitat de que els altres també ho poguessin aprofitar, diríem, no? Tota la riquesa que ell portava, li agradava comunicar-ho als altres, perquè també poguessin disfrutar d'allò. Vosaltres creieu que era un revolucionari? Això sí que ja t'ho he posat. No, en aquesta paraula no. No m'agrada gens que la poseu. No, perquè precisament és pacificista. Les coses, ell sempre les ha volgut anar aconseguint. Com és? És el defensor de la no violència. Ell era molt amic del Gandhi, de l'esperit del Gandhi. Per tant, dir que era un bel revolucionari. No, al contrari. Bueno, en el sentit que potser realment com que engrescava la gent, en aquest sentit, potser sí que es revolucionava. Bueno, perquè portava una línia nova i tot això és un xoc, no?, amb els costums que... Bueno, és això, que cridava l'atenció. Però no ho feia violentament. No. No ho feia amb violència, tot el contrari. No, això no. No, això no. Això no crec que sigui el seu, al contrari. La no violència del Lluís, la no violència. Sí. Era un patiment, jo diria, relatiu al nostre, tant el de la mare com el nostre, perquè com que compreníem les motivacions per què ho feia, i eren per nosaltres unes motivacions vàlides i molt vàlides, doncs, al contrari, pensàvem, gràcies a Déu que hi ha algú que s'hi juga el pell. Tenia la convicció que realment sabia el que feia. I això mateix que també preguntaven amb alguna cosa, que a veure si era una mica exagerat tantes vagues i tantes coses, no?, d'això de fam i tot això. Jo dic, jo suposo que ell, primer, perquè això m'ho havia explicat, sabia perfectament la tècnica de les vagues, perquè no et moris. Ell m'havia explicat exactament la tècnica necessària per anar fent la vaga i després per tornar a començar a menjar, perquè no et perjudiqui. Això una. I després penso, sempre hem pensat, em sembla, tots estem d'acord, que les motivacions eren vàlides, fill meu, clar, era pel nostre país, que ningú se'n preocupa, que la cosa no rutlla i no hi ha manera. Els presos polítics i tot això. Això mateix, els presos polítics, la llibertat del nostre país, la democràcia. Sempre són causes bones, vàlides. Sí. Bueno, jo sempre vaig pensar que al Lluís li devia costar molt, perquè era un home de vida natural, diguem-ne, i doncs li agradava menjar bé i tot això, i en canvi va fer aquestes vagues molt extremes, perquè un dia ja m'ho va dir, una va estar a punt de morir, sí. I esclar, això és perquè sentia que les motivacions eren prou vàlides o prou importants per fer un sacrifici fort. Tan gros. Sí. Bueno, es veuen al final, ell ha donat la vida pel país i no res més. Exactament. Vull dir que em sembla que... I va ser martiritzat perquè van aixafar els peus amb els claus, pagava moltíssim i tot el que vulguis. Ell va anar veient,
emmirallant a Jesucrist, no? Que, doncs, que Jesús no es va dedicar a sacramentalitzar ni a fer misses. Comprens? Ell estava per la gent. Era l'home de la gent. Com que era un home del poble, volia que la realitat de la religió, que és religare, és en llatí, no? Que és lligar-se a Déu, també el poble pogués arribar, perquè és el que va fer Jesús, no? Jesús va ser l'home del poble i de la gent senzilla. No va anar amb els fariseus, al contrari, els fariseus, doncs, Bueno, acollia tothom, també els fariseus, però per picar fort, també. Lluís era l'home del poble. Sí, sí. A mi m'ho havia dit moltes vegades. Jesús no feia misses. Jesús estava pel poble. I com que era un poble oprimit, i Catalunya també era un poble oprimit, doncs per això ell, jo m'imagino que aquesta podria ser aquesta unió entre una cosa i l'altra que em dius, no? Sigui una mica això. Pensava, doncs la meva missió serà aquesta, alliberar el poble, en aquest sentit, no? De no esclavitzar-lo amb lleis com els jueus, que en tenien tantíssimes lleis, no? Sinó l'amor, la misericòrdia, la fraternitat, sí. M'imagino això. Volia que el poble senzill pogués captar aquest tresor que és l'Evangeli i que no és res més que la vida de Jesús i el que ell va voler fer. Ell va voler fer això. Era molt bona noia, pensa que l'estimava molt a Lluís i li feia tot. El que es va sacrificar la Vicenta pel Lluís no té fi ni compte, vull dir que per tant se l'ha de lluar en aquest sentit, no? I que consti que va ser molt respectuosa, vull dir que es va portar correctament, vull dir molt bé, no? Vull dir, no hi ha res a dir. Que es va portar molt correctament amb la relació amb el Lluís. La gent del món... Mal parlava. Parlen malament o el que sigui, perquè hi veu una altra cosa que nosaltres ja podem suposar, no? I, bueno, com que no se'ls hi pot explicar totes les motivacions... Però el Lluís sí que ens ho va explicar a nosaltres. A nosaltres sí. A nosaltres sí que ens ho va explicar. Diu, mai de la vida... Doncs jo he tingut aquesta intenció, per tant, hi ha un respecte total. Convivien, però amb un gran respecte a una o l'altra. Jo és com moltes altres coses que hem dit, no? Que comprens el per què, les motivacions. És una cosa de conseqüència, no? És una cosa de ser conseqüent. Si jo sabia perfectament que Lluís tenia la idea que el seu servei era aquest, de la pastoral, jo diria, no? De atendre la gent i d'estar al poble, d'estar a la base, no? I que l'altre, més o més... Perquè, que consti, que quan havia... A començament encara celebrava i tot, ho feia perfectament, ho feia meravella. Perquè a casa va venir moltes vegades a celebrar missa i ho va fer perfectament, molt bé, en ocasió de les 80 anys de la mare i tal, no? Per tant, quan ho feia molt bé. Però ell va veure que no era el seu, això no era el seu. Doncs era un punt de conseqüència. Si jo no puc fer-ho, perquè haig de ser sacerdot. Ara, jo ja li vaig dir, et trobaràs... que el sacerdoci no se t'esborra, perquè marca el caràcter, diguéssim, no? És com el baptisme. Però no exerceixes, ja està, sense exercir, ja està. Tu fes el sacerdoci tal com tu creus que has de fer-ho. I, per tant, el fet de comprendre-ho tampoc no fa patir tant, comprens? Perquè li hem d'imposar que sigui, que faci missa, que bategi, que tal. Però per què? Si ell vol fer-ho d'una altra manera com Jesús, doncs que ho faci, mentre ho faci, ho faci bé. I em consta que la gent estava... Molta gent estava molt contenta amb ell. Havia ajudat molta gent, molta, Esclar, ell havia de ser conseqüent amb la línia que el senyor li mostrava, li semblava que li mostrava, no? Doncs aquest fet de Jesús d'estar més a prop de la gent
i comunicar les riqueses interiors i tot això ho va fer moltíssim per fer l'últim temps que jo ja estava a Valls una altra vegada, per primera vegada, sí. Doncs feia unes conferències i tot això que estava molt preparat per comunicar les riqueses del senyor, no? I llavors, si això és el que sentia per dintre, doncs volia realitzar-ho i semblava que el senyor li demanava aquesta línia, que era força nova, diguem-ne, no? I per tant, doncs, no tothom el comprenia, però ell pues, va seguir la seva línia, perquè fins que va semblar que ja n'hi havia prou de servei, això m'ho va dir, ja he servit prou a l'Església, doncs ara no ho vull fer d'una altra manera, més pastoral, com tu dius, no? Sí. Ell creia que havia sigut. I la seva riquesa la va... Fins l'últim moment la va comunicar. La va donar. Sí, sí. A la mare li va costar molt, perquè sí, perquè la mare encara tenia una mica la mentalitat tradicional, que podríem dir, no?, de que el sacerdot és això, això, això. Esclar, a ella li anava molt bé que un dia d'una festa, un dia d'un aniversari, cridava en Lluís i fèiem una eucaristia. Clar, això li fallava, comprens? Però és perquè la mentalitat també era una persona gran. Es comprèn, no? Però la mare va ser molt respectuosa i mai va fer res. Contaré això que preguntava si es va distanciar. A veure, no. No ho crec. No, la mare no li vaig veure cap cosa, una mica de tristesa de fons, perquè ell havia preparat molt el del Lluís, diguem-ne, i sí, que arribés al sacerdoci, li era un regal. Un regal, no? és això, que ella tenia el sacerdoci, però sacerdoci tradicional. Sí. Però no li vaig veure massa apenada, diguem-ne, per la cosa aquesta. Guardava el calç amb molta cura i molta il·lusió. Per què, Montserrat? Ja t'ho diré, perquè això sí que em va arribar a mi. Perquè resulta que la mare encara tenia confiança del que Lluís tornaria. Sí. És per això. Per això guardava el calç i per això tal. Sí. Ella no ho tenia com una cosa ja acabada, sinó que ella pensava, potser quan serà més gran... Encara reflexionarà. Encara reflexionarà. Sí, sí. És per això. Què passa? Avui dia també es parla, diguéssim, dels medicaments o de les cures pal·liatives. Doncs quants malalts hi ha que els fan viure artificialment? perquè durin, no? Ell això ho tenia molt assabentat, perquè va fer l'experiència, ell mateix m'ho va dir, quan va fer aquella que anava cada dia a la plaça Sant Jaume, recordeu? I després tornava cap a casa. Un dia es va descuidar de portar-se la pastilleta i quan era l'hora de tornar cap a casa no podia. Però aquella pastilleta era vital, si no es moria. Bueno, llavors, ell això li va fer pensar. Diu, jo estic com aquests malalts que tenen cures pal·liatives. M'estan fent viure, doncs, jo diria artificialment, perquè és gràcia a la pastilla que jo encara m'aguanto, si no, em moro. Llavors, ell, amb la situació que es trobava, que ell ja devia creure que ja havia fet prou. Sí, va dir-ho. Ja havia fet prou. De la seva missió ja l'havia fet prou. Llavors va pensar, doncs ara fem amb una data molt important per ell, com era el dia del seu aniversari, i de la transfiguració. Ell, això en les seves estones de contemplació i de misticisme ho havia viscut, però molt, això, el misteri de la transfiguració. I per això va triar aquest dia, va triar aquest dia. I va fer aquest, jo diria, aquest sistema, com que ell havia fet l'experiència, de que si aquella pastilleta, Equits, no la prenia, es moria. Doncs ell va dir, doncs què faré? Doncs deixaré de prendre la pastilla i a poc moriré. Sí, bueno, ja però... Sí. Per tant, és una cosa que és discutible, naturalment. Això és discutible. Jo no els hi diré als qui van en contra o que diuen que està mal fet.
No, perquè totes les coses depenen de com, amb quina intenció es fan. Quina intenció es fa. Ell creia que la seva missió ja era complerta. Això és molt important. Ja havia fet prou. I això és important, jo diria. No? Per tant, va creure que ja era l'hora de plegar. Que ara ho deixava al poble. Ell havia intentat marcar pistes i ara que ho fessin ells. Ell ja havia fet prou. Ja feia temps que deia coses així, no? Però el que va fer més impressió és recordar l'últim dia que ens va venir, segurament que tu també hi va anar després o abans, no sé, al convent, per acomiadar-se sense dir-ho. Però va ser una cosa impressionant, perquè bueno, vam parlar com sempre de les coses que passen, com vivim coses interessants per tots dos. I al final, com que se li acabava el temps, doncs diu, bueno, mira, us porto un llibre que el va fer ell, i no sé de què tractava ara jo, però un dels seus últims. I em portava un per l'Anna Maria i un per mi. Com que l'Anna Maria estava en un altre convent, vaig anar després. I aleshores va ser el punt final, és regalar-nos aquest llibre, sense sospitar que ja era l'últim que feia, no? I va posar una dedicatòria i va posar l'Anna, que és molt espiritual, no sé, que alguna cosa així, i tu, que ets molt artista, perquè, bueno, mira, per les dones de Déu, doncs, s'han passat uns temps, cultivant l'art i tot això. Llavors, acabat de donar aquest llibre, no va voler dir res més. Vaig veure que se li trencava, sí, que no podia aguantar de no dir-ho, saps? De no dir-ho. I es va aixecar i va anar cap a la porta i va tancar, però sí, una miqueta, doncs, no sé, adolorit, més aviat, saps? I llavors doncs, em vaig quedar així una mica perquè es va semblar que tallava la comunicació, volem dir, ja no ens veurem més, saps? I, bueno, doncs, això va ser la nostra despedida i després la teva, no sé, va venir després, perquè ell portava els dos llibres per donar-nos. Jo no vaig notar res, absolutament. Vam fer la visita com sempre, sempre venia per Santa Anna per felicitar-me i va fer la visita habitual de cada any, de Santa Anna. Recordes quan et va donar el llibre o no? El llibre? Sí. Aquest, el dietari. Devia ser el dietari. No recordo ara quin llibre és. No pot ser perquè ha sortit després. Sí, perquè això devia ser abans. Santa Anna és... No, res. És el juliol, agost, oi? Esclar, era el 26 de juliol. Sí, sí, sí. I era el 8 d'agost. Sí, sí, sí. No recordo res. No va fer res d'especial. Va fer la visita normal de cada any. Bé, a mi també va fer la visita normal, però va haver un moment, diguem, de trencar, com si diguessin, ell, tinc que plegar d'això, I, bé, va donar el llibre aquest i va donar aquesta explicacioneta i es va aixecar i se'n va anar a agafar la porta, així com diguem, no sé si va donar un petó, perquè sempre donava un petonet, no me'n recordo ni que en donés un petó, no ho sé. I era l'última adéu. Però jo no ho sabia, això, clar, no ho sabia ningú. Tu tampoc no sabies res, això que veia. Ningú ho sabia. És que si ho haguessin sapigut, esclar, aquí hi hagués hagut una revolta. I ell volia que ningú intervingués. Sí. Però quan ens van dir que no hi eren, i el dia mateix d'això que vam anar a casa seva, llavors tu vas venir a buscar i estaves plorosa. I jo també, així, molt impressionada. Aquest fet últim d'ell, el darrer, el de donar la vida, és clavat, perquè Jesús diu a l'Evangeli, no hi ha més gran amor que el de donar la vida pels altres. Doncs ell ho va donar, i pels altres, que era el seu poble. Per tant, sí que va unir, jo diria una mica, la religió i el poble i la política, sí. Sí que va fer una... Ell s'ho mirava junt, diguéssim, no? S'ho mirava a la vegada. Tota aquesta línia la portem tots a casa. Penso que és això. Sobretot,
seguir les petjades de Jesucrist i acabar com Jesucrist. Doncs havia de ser un místic deixar-se portar per el Senyor. I per això, doncs, li costés sacrifici o no li costés, doncs ell seguia la línia de Déu que se li manifestava per dintre. O sigui, va ser valent i constant en la mateixa idea. I suposo que això alguna cosa haurà deixat. Doncs no sé què dir. Jo diria que un home que s'ha deixat portar tant per Déu, això, el místic, no?, que això és el místic, que, bueno, tot el que ha anat fent en la seva vida era fruit d'això, aquest deixar-se portar. I aquest deixar-se portar li ha portat a donar la vida pels altres. Vull dir, ha pogut realitzar el que realment diu l'Evangeli de Jesús, que no hi ha un amor més gran que donar la vida pels germans. Doncs ell va veure que tot havia de ser això, donar la vida ara amb això, ara amb allò, ara amb la persona, ara amb les garrotades, ara amb tot el que va anar fent, anava expressant el seu amor als altres. Està. És un home que l'experiència de Déu la va portar a això, a estar abocat als altres, a donar-se als altres. Sí. I aquella cita de Sant Joan, que la va fer seva, ningú em pren la vida, sóc jo qui la dono lliurement pel poble. I això ho deia Jesús i va voler morir amb aquesta mateixa frase a la pràctica. Bueno, no, era un home molt lliure que no permetia que res de la seva vida fos una cosa forçada. Realment, i li va anar bé la frase de Jesús, no? Li va anar molt bé amb ell perquè és el que ell pensava, no? De que les coses s'han de fer lliurement, no forçats. Ell ha donat la vida perquè ha volgut, com Jesús també. Sí. Si no, no tenen cap valor, no?